Comencem aquesta cinquena part de Barcelona a través de les seves escultures al nord-oest de la ciutat, al districte d'Horta-Guinardó, a la zona de la Vall d'Hebron. Els Mistos, obra d'en Claes Oldenburg, construïda l'any 1987, es troba a la cruïlla de l'avinguda del Cardenal Vidal i Barraquer amb el carrer del Pare Mariana. Així mateix, fou construïda per encàrrec per l'àrea de la Vila Olímpica de la Vall d'Hebron. A la plaça del Nen de la Rutlla, també al districte d'Horta-Guinardó, trobem el monument del Nen de la Rutlla, símbol del Guinardó, creada en bronze per en Joaquim Ros i Bofarull l'any 1961. Al passeig de Sant Joan, entre Còrsega i Rosselló, trobem la Font de la Caputxeta Vermella i el Llop. És una escultura creada per en Josep Tenes l'any 1921 i, al contrari que al conte, el llop apareix amb una imatge afable i amic de la Caputxeta. Aquest monument al doctor Robert, metge i polític catalanista i alcalde de Barcelona, fou realitzat pels arquitectes Lluís Domènech i Muntaner i Josep Llimona l'any 1910. Situat originàriament a la plaça Universitat, fou desmuntat i emmagatzemat a un magatzem, valgui la redundància, durant l'època franquista, fins que finalment, l'any 1977, degut al risc d'esfondrament per l'existència del metro al subsòl de la plaça Universitat, fou col·locat definitivament a la plaça de Tetuan, on es troba actualment. A la plaça Goya trobem una nova obra d'en Francesc Marès. La dedicada l'any 1936 a l'advocat laboralista Francesc Layret. L'escultura Dona i Ocell està situada al Parc de Joan Miró i és la darrera obra pública de l'escultor que dona nom al parc. Construïda entre els anys 1981 i 1982, no fou inaugurada fins l'any següent. A la Rambla del Raval trobem el Gat d'en Botero. Escultura en bronze creada per l'escultor Fernando Botero, que va estar itinerant per diversos llocs de la ciutat fins que va trobar la seva definitiva ubicació on el veiem ara. Tot seguit, arribem als jardins de Vila Cecília. On trobem, com surant dins l'aigua d'un petit estany, aquesta obra d'en Francisco López Hernández, anomenada Ofèlia ofegada. Realitzada en bronze a tamany natural, al mig d'un estany d'aigua ara sec, representant l'Ofèlia de Hamlet de Shakespeare.
La Font de l'Oca, situada a la placeta que forma la cruïlla del carrer Rogent amb el carrer València i el carrer dels Enamorats, és una obra en bronze creada per en Frederic Marès l'any 1925. I com a cloenda, dues obres mestres del modernisme, l'Hospital de Sant Pau i la Basílica de la Sagrada Família. Amb els seus orígens l'any 1401, resultat de la unió de 6 hospitals de Barcelona, l'Hospital de la Santa Creu i Sant Pau, fins al passat segle XX, fou l'hospital més gran d'Europa. Des de la beneficència medieval fins als nostres dies, amb més de 600 anys d'història, l'Hospital de Sant Pau ha sigut objecte de diversos canvis per a la seva progressiva adequació als temps. Gràcies al llegat del banquer Pau Gil, el 15 de gener de 1902 es va col·locar la primera pedra del nou hospital. A l'antic nom de la Santa Creu, d'arrels religioses, s'hi va afegir el de Sant Pau per respectar la voluntat del seu benefactor. D'aquesta manera, el 1930 es va inaugurar l'Hospital de la Santa Creu i Sant Pau. L'arquitecte, en Lluís Domènech i Montaner, de 1850 a 1923, va ser l'encarregat d'aquest projecte, que es va convertir en l'edifici civil més rellevant del modernisme català, essent declarat Patrimoni Mundial per la UNESCO l'any 1997, juntament amb el Palau de la Música Catalana. I ja, per acabar, l'obra pòstuma d'Antoni Gaudí i Cornet, la Sagrada Família, anomenada Basílica Menor pel papa Benet XVI a la seva visita a Barcelona el 7 de novembre de 2010. És un temple expiatori, conegut i admirat arreu del món i sufragat exclusivament per les aportacions populars. Iniciades les obres el 18 de març de 1882, resten encara inacabades, seguint en progressiva construcció gairebé 150 anys després del seu començament.